La veritat és que em fa més respecte parlar aquí al Consell Nacional que a la tribuna del Congrés, perquè estic entre els meus, entre la meva gent, i dir-vos que emociona. Que emociona perquè crec que la confiança que heu fet en mi el que expressa és les ganes, i les ganes de la gent d'esquerres, de la gent catalanista, de la gent ecologista, de continuar canviant la realitat, continuar canviant el país. I en primer lloc el que vull és agrair-vos. Agrair-vos al conjunt de la gent d'iniciativa, a l'organització, el com estem fent les coses. Perquè un procés de relleu mai és fàcil, però a casa nostra ho hem sabut fer bé, amb complicitat, amb participació, sent els únics que fem primàries, en debat, i a la vegada tot això amb maduresa i amb generositat. I segurament aquesta és una de les claus del nostre èxit. El segon agraïment és pel Joan Saura, perquè és aquell que va agafar iniciativa a finals dels 90, quan hi havia molta gent que donava per mort aquest projecte. És aquell que ha fet que aquest projecte estigui al país, estigui ben present al país i a totes les institucions. És aquell que ha fet que iniciativa sigui un espai d'esquerra, verda, moderna, contemporània, nacional. És qui ho ha liderat. I és aquella persona més que ha fet el gest, que ha fet l'esforç perquè aquesta formació ara obrís una nova etapa, però perquè aquesta formació es renovés i es renovés a fons, amb arrels profundíssimes, però tocant realitat. I sense el Joan, no és que jo no estigués aquí, és que no estaríem aquí. I crec que no jo, sinó el conjunt de l'organització, li hem d'agrair com ha fet les coses, com fa les coses i com continuarà fent les coses. És un dels principals capitals polítics que tenim i crec que aquest agraïment és totalment de rebut. I el tercer agraïment... I he sentit, i el que dic, sabeu que és veritat, que ho compartim i que precisament les coses les estem fent bé per moltes raons, però hi ha una, i una important, com és el Joan i com fa les coses del Joan. I el tercer agraïment. El tercer agraïment és perquè m'heu donat el luxe d'haver pogut acumular les experiències de la gent d'iniciativa, de la gent del SUC, de la lluita antifranquista, de la gent que va protagonitzar la transició, dels que esteu construint municipalisme, de la gent que porta anys militant, de la gent de nacionalistes d'esquerra, de tota la gent, en definitiva, que ha representat aquesta tradició, aquest projecte. I això m'ho heu transmès, no en aquest procés de primàries, sinó al llarg de tants anys, de tots aquests anys. I al final, l'iniciativa és un projecte amb arrels molt profundes, que s'ubica en la millor de les nostres tradicions, en la lluita pels drets socials i pels drets nacionals, però a més és un projecte, sí, amb arrels molt profundes, però que toca realitat, que connecta amb el món i amb els reptes que té avui el món, la justícia social i el medi ambient. I el que us proposo és que, a partir d'allò que som, el que fem és obrir aquest procés, aquesta etapa, per escoltar, escoltar, escoltar i després parlar. Perquè, en definitiva, el que necessitem és, sí, escoltar molt a la gent. Aquests dies, en part, ho hem fet, entre nosaltres, i jo ho he fet. Ho vaig fer amb l'EAR, ho he fet amb la gent d'Onda, ho he fet amb la gent d'Alstom, ho he fet amb les entitats ecologistes quan treballàvem la Cimera de Barcelona, ho hem fet amb el món de la cultura. Però ho hem de continuar fent. I l'avantatge que tenim és que en un context com l'actual de crisi, sí, de determinada crisi de valors, la proposta més vigent que mai és la nostra, la de la sensibilitat social, la del compromís ambiental, la de l'ambició nacional, i que per tirar-ho endavant, el que sí que hem de continuar fent és sortir al carrer, segurament molt més que mai, amb el boca a orella, i a la vegada explicant que en un context de crisi haurem de triar camins, i que hi ha camins, sí, els de sempre, els que parlen del abaratiment de l'acomiadament, el de tapar forats, o els que plantegen que si estem en una crisi de determinats valors, el que no valen són les sortides dels valors de l'individualisme, sinó les sortides col·lectives, participades, les de la recuperació de lo públic, allò que des d'iniciativa defensem. Sabem que la crisi econòmica és la crisi d'uns determinats valors i que fins i tot la crisi de la política que avui també està en crisi, té els mateixos orígens, sí. L'ambició pel diner fàcil, ràpid, sense contemplacions, la cobdícia i l'especulació,
sense tenir present ni l'ètica ni fins i tot si tan sols era legal. I aquests són els models, els valors, les idees que ens han portat a la crisi actual. Un model que ha contaminat, sens dubte, l'economia moltíssim, però que també ha contaminat la política. I la corrupció que ara descobrim, el que hem de dir és que va lligada. Va lligada a aquest model econòmic de creixement, d'explotació, d'enriquiment. I el que plantegem, el que proposem, és que no ens vinguin amb simplismes. Aquest no és un debat entre la política corrupta i la societat. No, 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 no. Aquest és un debat entre la societat, la gent que vol canviar la realitat, i aquells poderosos, que sigui des de la política, o des de determinades empreses, o des de la societat, o des de fundacions, el que volen és aprofitar-se'n de la gent que vol canviar la realitat. Aquest és el debat. I el pacte, el nou acord, l'hem de fer entre aquells que volem continuar canviant la realitat i els que se n'aprofiten. I entre els primers hi ha treballadors, hi ha empresaris, hi ha aturats, hi ha nous vinguts, hi ha gent honesta, hi ha la majoria de la societat. I nosaltres el que volem fer és això, canviar de socarrel precisament els valors que han construït aquesta crisi. Sí, ha fet fallida un patró de creixement, una manera de relacionar-se, una manera de viure, determinats valors, i la nostra proposta és anar per un camí diferent. I que davant de la cobdícia, la solidaritat. I que davant del diner fàcil, la feina ben feta. I que davant dels especuladors, treballar. El valor dels treballadors i de les treballadores. I que en definitiva davant dels corruptes hi ha gent honesta i compromesa. I això és el que hem de plantejar. I que la solució no és la resignació. L'opció no és que la política s'apalanqui en aquells que es volen apalancar en la política per aprofitar-se'n, com ha passat a Itàlia. Que la solució, en definitiva, és recuperar les regnes de la nostra vida, trobar l'àgora, on es troben els problemes privats i esdevenen i tenen solucions públiques. D'això es tracta, i això és el que crec que hem d'anar a explicar en un moment, sens dubte, complicat com l'actual. I que hi ha camins a prendre, però que avui l'opció que representa un camí d'esquerres, netament d'esquerres, que no especula en cap cas amb aliar amb cap dreta, sigui el PP o sigui Convergència i Unió, som nosaltres. I això és el que hem d'explicar. I la nostra proposta, feta des de l'ètica, des de l'economia, al servei de la gent, des de l'ecologia, amb compromís nacional. I això és el que hem de plantejar. I quan diem ètica ho hem de dir explicant allò que som. Igual que en la transició dèiem el PSUC, el meu partit, les meves mans, el meu capital, avui ho hem de tornar a dir. Són les nostres mans, la nostra experiència, la nostra honestedat, la nostra feina, el nostre capital. I és iniciativa el nostre instrument. Ho hem de tornar a explicar. Però amb aquest compromís no n'hi ha prou. A aquest compromís li hem d'afegir les propostes. Les propostes que sempre han fet i que molt sovint ens han dit que no. Aquelles propostes que avui ja no ens poden negar, perquè és imprescindible, en definitiva, que la política tingui parets de vidre. I el que es tracta i el que hem de dir és que és l'hora d'assumir aquests compromisos. Hem de dir si volen no prendre mesures per evitar casos de corrupció com els que han passat, si volen quedar-se amb les bones paraules o amb el compromís concret. I el govern, és cert, ha fet propostes. Moltes d'aquestes propostes eren iniciatives nostres. Però el que hem de dir és que hem d'anar més enllà. I durant els darrers dies, des d'iniciativa, hem fet oferiments. Un pacte contra la corrupció per la transparència i el bon govern, amb 10 propostes molt concretes. Hem explicat, en definitiva, que cal avançar. Hem obert i estem oberts a elaborar una nova llei electoral que pugui apropar, òbviament, el ciutadà a l'electe, però que sobretot, es concentri en fiscalitzar la despesa electoral. I avui el que ens han de dir és si estan d'acord amb el control sobre la despesa electoral, amb limitar-la, amb reduir-la, en fer que s'acabi amb aquestes excepcions per a algunes fundacions d'alguns partits polítics, en fer públic el patrimoni de diputats i de diputades o de consellers, com hem demanat al Congrés, com demanem aquí. D'això es tracta. O si estan d'acord amb un nou tipus penal. Sí, de l'enriquiment il·lícit dels servidors públics, tal com demanen Nacions Unides i tal com nosaltres demanem en el Congrés dels Diputats. I per això emplacem a la resta de partits a que aquest compromís ètic es faci des d'allò que som. Nosaltres ho fem, però des de les reformes i les reformes profundes perquè la política tingui parets de vidre. I perquè a més entenem que l'ètica és l'instrument fonamental. Sense ètica no hi ha un bon funcionament de l'economia. Sense institucions que funcionin, que tinguin autoritat, aquesta crisi econòmica no es pot encarar.